Treballes al sector audiovisual? Aquesta informació t'interessa. Les empreses han de tenir un protocol per a la prevenció de violències masclistes. Poden adherir-se al protocol guia del sector audiovisual i de les arts escèniques fet per l'Acadèmia del Cinema Català junt amb la Generalitat de Catalunya o crear-ne un de propi. Tothom té dret a rebre un tracte correcte, respectuós i digne, que no vulneri la seva intimitat ni la seva integritat física i moral. Però, per a una bona prevenció, les persones que treballem al sector hem d'estar compromeses amb el Codi Ètic Bàsic de Comportament abans, durant i després del rodatge. Si pateixes assetjament per part d'alguna persona de l'equip o tens algun dubte, recorda que tens a la teva disposició una persona de referència dins el teu equip formada en la gestió de possibles casos de violència masclista i també el servei d'atenció. Gratuït, extern, confidencial i professional que en un màxim de 48-72 hores t'oferirà orientació psicològica que t'ajudi a identificar i entendre la violència que has patit i que et donarà informació sobre els diferents serveis gratuïts d'acompanyament i orientació jurídica, que t'expliqui com s'interposa una denúncia i com funciona un procediment judicial, que et pugui fer una primera valoració de les possibilitats i el recorregut de la denúncia i que t'informi sobre les possibilitats de justícia gratuïta i els canals d'accés. I com pots accedir al servei d'atenció? Doncs a través del telèfon 648 526 848 o enviant un correu a atenció@serveiatenció.cat. Si es tracta d'una urgència, truca al 112 o a la línia d'atenció de les violències masclistes de la Generalitat al 900 900 120.